Després de dos dies de desbordaments del Noguera Pallaresa, ara que l'aigua està tornant a poc al seu lloc, comencen els treballs d'inspecció de danys i de consolidació de murs que han estat malmesos. A Llavorsí, des d'ahir al vespre, es treballa per assegurar els fonaments de les cases més pròximes al riu i així evitar que cedeixin a la caiguda del mur de contenció que tenien davant i que ha quedat totalment desplaçat. Estem posant pedra d'escollera, que són pedres de grans dimensions, perquè si passa el riu, pues que no se les pugui emportar, i també hem reforçat una mica la part de fora del mur existent, amb blocs de formigó. I els veïns també s'acosten fins als indrets afectats per comprovar les destrosses que l'aigua ha ocasionat a tocar de les seves vivendes. Que no ens ho podíem imaginar de cap manera, que haguem el mur acabés tot això així d'aquesta manera. No, bueno, claro. Per nosaltres estem, en aquest moment no anem aquí a casa, estem a Mollerussa. Tenim la casa aquesta que venim cap de setmana i vacances, i quan ens ho van dir sí. I ens van enviar les fotos, de fet, bueno, és que increïble, perquè això l'any 82, bueno, no a vegades passar. Ho parlàvem, si torna a passar, però com això, clar, quedes una mica sorprès. Un altre dels punts preocupants era la carretera d'Aidí, on l'aigua va passar per sobre i ha mantingut el poble incomunicat fins aquest matí. Ara l'aigua ja no el travessa, però s'han d'avaluar els danys per si és segur circular-hi. També han aparegut escletxes en alguns punts de la C-13. Aquestes són les primeres valoracions, però el total de danys es veurà un cop el riu torni al seu lloc. Que ens acabin d'especificar si haurem de retocar els dos muros sencers, com ho podrem fer, quines ajudes tindrem i com haurem de fer una mica la valoració principal, perquè tot i així, quan comenci a baixar el riu, pot ser que ens trobem algunes altres sorpreses amb diversos murs que tenim de contenció al municipi i fer la valoració de tot plegat. Durant la visita que la vicepresidenta del govern, Joana Ortega, ha fet a la zona afectada, se li ha demanat ajudes per sufragar totes les reparacions.